Conseller Soler té raó, no? El més abandonat que estava en esta comunitat eren les polítiques socials. Sí. Estaven per baix de la mitjana nacional en tot, en tots els anàlisis i el que hem fet és, per exemple, en 2 anys hem augmentat un 25% el pressupost d'esta conselleria, ja estem en 1.000 milions d'euros, aplegarem i estàvem al voltant d'uns 700 milions d'euros. Les xifres de dependència parlen per si mateixa. En 2 anys, 30.000 persones, més de 30.000 persones estan dintre del sistema. Hem reduït la llista d'espera en 16.000 persones. Hem reordenat el sistema de protecció de menors en el que són els centres i hem apostat per l'acolliment familiar. Hem presentat ja el projecte de llei de joventut, que a més era una reivindicació dels consells de la joventut, de les entitats associatives de la gent jove. Hem aconseguit també ja tindre un territori lliure de diguem, la patologització de la transexualitat. En aquest moment la llei trans, a més, ja està aprovada, la qual atorga drets a les persones trans. Hem aconseguit també que en diversitat funcional les persones amb discapacitat hagin augmentat exponencialment les places residencials i les places d'atenció en centres d'ocupació, centres ocupacionals, centres residencials, diguem, centres de dia. Hem aconseguit també, en violència de gènere, que també era un àmbit molt abandonat, augmentar el pressupost en les xifres que estan demanant les associacions feministes, sí. I a més augmentar els recursos. En aquest moment ja hem dignificat el recurs de Dona 24 Hores de València, que s'ha traslladat a un immoble digne i no al lloc on estava, que era un lloc fosc i trist i absolutament inadequat per a tractar a dones que el que necessiten és un poquet de llum en la seva vida. El mateix està a punt de passar en Dénia, amb el centre. Estem a punt d'obrir el centre en Torrevieja, en el que queda d'any. Anem a tindre un centre de recuperació integral en València, també de manera imminent, i un centre d'emergència. Vull dir, el que ens hem plantejat és que a final de legislatura totes les ciutats de més de 100.000 habitants tinguin un recurs per a les dones en situació de violència de gènere, no? Estem treballant en la llei d'infància i adolescència, que era una assignatura pendent també, sobretot perquè tenim que adaptar-nos a les noves legislacions que ja porten 2 anys en marxa. En fi, com jo sempre dic, la meva conselleria és la conselleria de la vida, no? Perquè tractem totes les edats, totes les circumstàncies. En el tema de persones majors també hem tret un concurs de 3.300 places residencials, entre altres coses perquè el Tribunal Superior de Justícia havia declarat il·legal l'antic model del Partit Popular, el model conegut com a Blasco Cotino, i ja s'estan adjudicant els lots. Vull dir, i a més augmentarem sensiblement les places per a persones majors. I bueno, i en les persones en situació d'empobriment, que també la part d'inclusió també és una cosa que nosaltres treballem, ja està el projecte de llei en les Corts de renda valenciana d'inclusió, que és una renda que el que pretén és ser l'instrument de lluita contra la pobresa, que junta amb el Pla VICS, que és el Pla Valencià d'Inclusió i Cohesió Social, que diguem, és el full de ruta de qui territorialitza la lluita contra l'empobriment, bueno, doncs van a ser ferramentes potentes per a fer aquestes polítiques inclusives que faci aquesta societat, tot el món tinga cabuda i tot el món tinga una vida més o menys fàcil.